Jo sóc Mònica Moya de Massamagrell i res, m'ha agarrat el confinament en casa amb meus pares, així en Massamagrell. Hola Mònica, benvinguda i gràcies per presentar-te. Eres jugadora professional de pilota i entrenadora. Com recordes l'arribada de les notícies i les decisions del confinament? Quina és la vostra situació? Bueno, pel que fa a la meva activitat, hem parat 2 campionats que acabem de començar, que un era la Lliga Bankia de Raspai i l'altre el Corte Inglés de Galotxa. En la Lliga Bankia sols havíem jugat, el meu equip sols una jornada i la de Galotxa teníem pendent jugar el 21 de març, que no poguérem jugar. En el vostre cas, quina és la teua situació laboral i econòmica? Nosaltres juguem per a clubs, no juguem com a estics professionals que ens paguem les partides. És de veres que jo sóc entrenadora de pilota valenciana i, el primer que vaig parar sigui els meus entrenaments, el meu treball en els xiquets. Pel que fa per la teua tasca com a entrenadora, t'has comunicat amb les xiquetes i els xiquets que portes? Hem fet algun vídeo, sobretot d'enviar ànims als xiquets. Hem fet un vídeo dels entrenadors de l'escola i alguns pares i mares i els hem pujat a les xarxes socials. I ara, des de fa uns dies, hi ha una pàgina en Facebook i en Instagram de Pilota a Casa, que entre tots anem pujant continguts. Jo tinc pendent pujar continguts per a que els xiquets o els aficionats de la pilota puguen seguir la pilota des d'aquesta plataforma. Com són els teus entrenaments a casa? Perquè no sé si deus poder fer molta cosa. Els meus entrenaments són sobretot manteniment físic, faig peses en casa, abdominals, utilitzo gomes, TRX, material que puc utilitzar en casa. I jugar a pilota no puc jugar. Al principi pujava al terrat a jugar, però res, després digueren que tampoc se podia, així que ni pegar 4 pilotes. I més enllà dels entrenaments, com és el teu dia a dia? Intento fer un poquet de tot. També estic fent coses que antes no podia fer. A part de fer entrenament físic, també tinc temps per a veure alguna sèrie que tenia pendent d'antes, que no tenia temps. Jugué a la Fallera Calavera amb meus pares, per exemple, que també aprofite per estar amb la meva família. I també estic organitzant-me tots els apunts del màster, que estava fent un màster i no sé si el podré acabar enguany o què. I jugar a la Play, que la tenia també oblidada. A més de tot això, estaves fent un màster. Què ha sigut del màster? Estic fent un màster de fisioteràpia, de teràpia manual. Jo el feia en Toledo i tenia classes online i classes presencials. I res, a partir d'ara s'estan fent totes les classes online, els exàmens també, i també he fet algun treballet, però encara no ens han dit què passarà amb les classes presencials. Estem a l'espera. En el meu cas, les meves classes presencials són que el professor ens ensenya tècniques de fisioteràpia. Entonces, no sé com ho faran, si ens enviarà algun vídeo o el professor gravarà les tècniques i jo ja les practicaré a casa, no sé com ho faran. Mònica, què tens més ganes de fer quan isques? El que més, jo crec que si al carrer, passejar, veure la gent, veure que tornem a la normalitat i a partir d'ahí ja començar a poder entrenar i ir a córrer, per exemple, que és algo que a casa no puc fer gran exercici físic, per així dir-ho. I sobretot quedar amb amics, prendre algo, la rutina normal, ir a sopar els caps de setmana també. Per cert, que a punt està tornant a emetre grans partides de pilota valenciana. Les veus? T'agraden? Sí que he vist un parell de partides, sobretot les de Rescala i Corda, la de l'individual de Genovés i Álvaro, la vaig veure, però ja l'havia vist, no l'havia vist sencera, però ja l'havia vist, i després l'altra de Rescala i Corda, que crec que jugava Pujol. Molt bé, molt xules, amb moltes ganes de que se continuen fent aquestes partides i sobretot a nosaltres, la gent jove, que som aficionats a la pilota i això, també està bé veure com es jugava abans, que ha canviat molt el joc, i veure els trinques plens, està molt xulo. Són partides que no podíeu veure, en el teu cas per la teua edat, perquè eres molt jove. Què et sorprèn més que ha canviat del joc des d'aquells anys fins ara?
Bueno, lo que ha canviat és la manera de jugar. Antes les pilotes no pesaven tant com pesen ara, entonces no era com un xoc de força, sinó més a col·locar la pilota. I bueno, la col·locació dels jugadors d'una manera molt tècnica, que ara, bueno, els jugadors professionals que participen en aquests campionats tenen molta tècnica, de totes maneres, però sí que és de veres que predomina també pues, la força i, bueno, no sé, és interessant veure.